El Partit Popular de Menorca estudia prendre mesures judicials contra el Consell en relació amb les obres de la carretera general. És el que farà si la resposta a la interpel·lació a la presidenta en el pròxim ple no els convenç. Les queixes se centren en el tram Maó a Alaior, on, 3 anys després d'aturar-se les obres, encara s'ha de decidir si s'esbuquen els ponts a mig construir davant l'urbanització de l'Argentina i el jaciment de Rafal Rubí. El cas és que es decideixi enderrocar-los, els populars volen saber d'on sortiran els doblers i si això influirà negativament en les obres previstes a altres trams de la carretera, ja que depenen del finançament estatal. Si realmente se considera que esto es un gasto totalmente innecesario y fuera de toda lógica y sin amparo jurídico, con lo cual, lógicamente, si definitivamente toman esa decisión, pues habría que valorarlo.